Vinga, bona tarda. Em podeu explicar el que fareu aquests dies aquí i a l'ermita? A l'ermita pujarem el dia 3 de Sant Blai, a les 11 del matí hi haurà la missa. Hi haurà la benedicció de fruits. I... la benedicció de la relíquia. I venerem la, també i la, venerem la relíquia. A la tarda, qui vulgui baixar al centre de dia, a les 4:30 hi haurà missa. De Santa Àgueda. I també venerem, si algú no pot pujar a l'ermita, doncs també ho farem allí, que hi és més al poble, i algú podrà fer-ho, i també allí venerem els fruits. I el dissabte es netejarà... el dimecres. La menjada. Ah, sí, el dimecres. La menjada, el dinar, les patates i tot això. I... com a gratificació als col·laboradors se'ls convidarà a esmorzar i a dinar. Veus, que bé. El dimecres és el dia que netegem. Sí, però la preparació del menjar... Avui i demà tenim la venda dels tíquets i dels números dels 4. Dia 30 i 31 de gener fem la venda dels tíquets. Llavors, divendres i dissabte, dia 3 i 4 de febrer, de 7 i 8, vendrem doncs, les coques també i tires del quadre aquest que veieu aquí, que és de, també de la façana. I a dalt també hi haurà servei de bar. Bueno, però això el dia 5. El dia 5. Bueno, en total us torneu a mirar el número al minut de Twitter i ho tindreu tot. Exactament. Com que això és en directe i és graciós, el dia 5 farem a les 12 del migdia. La missa, la veneració de la relíquia, benedicció dels fruits, tota la setmana que s'ha de venir fruits i aliments. Després de la missa hi haurà doncs, la caldereta, dinar. I durant el matí hi haurà el que ha dit ell, el servei del bar. En acabat de la missa també hi haurà sardanes, com fem cada any, i a la tarda també hi haurà jocs doncs, per la canalla, pels xiquets. Que és que... I això és el dia de la festa de l'ermita de Sant Blai. I l'Ajuntament també ens ha facilitat a taules i cadires per la gent que vulgui estar més còmoda. Exacte. Llavors també, per què no? És una manera perquè la gent no marxi, sinó que com abans que la gent també feia més fred i també es quedaven. Potser era més sacrificada la gent. Doncs ara fiquem servei de taules i cadires perquè la gent se quedi allí a dinar, per crear ambient. Molt bé. I aquesta és la festa nostra de Sant Blai, de l'ermita. Gràcies. De res. Bona.